Hola, soy Selva Ramírez, soy asesora de emprendedores y emprendedoras y estoy vinculada con el programa de Sant Feliu Innova del Ayuntamiento de Sant Feliu de Llobregat. Desde hace alrededor de un año hemos hecho unos proyectos muy chulos. Recientemente, en el último trimestre del 2023, estuvimos llevando a cabo una serie de talleres en el marco de la charla Emprendedor Saluda Plaza Sant Feliu. Y sobre todo, un día como hoy, Día de la Mujer, me gustaría destacar que en el ecosistema emprendedor de Sant Feliu hay un montón de mujeres que estamos liderando proyectos muy chulos. Y sobre todo viendo mis compañeras emprendedoras que están alrededor del programa de Sant Feliu Innova, me siento motivada a no solo a que sus proyectos se visibilicen, sino que también sirvan de palanca para otras mujeres y otros hombres que quieran emprender en Sant Feliu. Hola a tothom, sóc l'Anna Baucells, coach i mentora d'emprenedores digitals, especialitzada en negocis de coaching i mentoratge. Com a dona emprenedora, trobo la meva motivació diària en la cohesió entre col·lectius de dones emprenedores i organismes institucionals. Sant Feliu Innova representa un espai on les dones aprenen, es recolzen i creixen conjuntament. Em sento molt honrada de formar part d'aquesta comunitat que celebra la diversitat i el talent femení. Crec en el poder de les dones de transformar el món a través del seu talent i la seva visió. Aprofito aquest dia per celebrar totes les dones emprenedores que formen part de la comunitat de Sant Feliu Innova. També volia agrair a aquest col·lectiu per ser un far d'inspiració per a totes nosaltres. Seguim construint juntes un futur ple d'èxits i oportunitats. Hola, jo sóc la Marta Oller, sóc pedagoga i fundadora de Coinnova Talent. Col·laboro amb el programa Sant Feliu Innova de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat en diversos projectes. Un d'ells és el Laboratori d'Innovació Educativa de la nostra ciutat, on el que cerquem són projectes que busquen millorar el model educatiu de les diferents institucions educatives de la ciutat, basant-se en un canvi metodològic, però també tecnològic. Però no només d'escoles i d'instituts, sinó també que el que busquem és millorar el model formatiu d'algunes de les organitzacions, empreses de la nostra ciutat. D'altra banda, el que busquem també, o en els projectes, un dels projectes en els que hem treballat, és la preacceleradora LearnUp Sant Feliu. Aquesta és una incubadora de projectes educatius amb base tecnològica que s'ha obert a projectes d'arreu del món on les diferents persones emprenedores se'ls ha ofert un programa d'acceleració formatiu i amb mentoria per tal de partir d'una idea molt bàsica del que era el seu projecte educatiu fins a convertir-lo en un prototip que fos realment viable i ho hem fet en molt poquetes setmanes. Hola, sóc la Emma, sóc una emprenedora de Sant Feliu de Llobregat i estic vinculada a Sant Feliu Innova i el meu projecte va sobre psicoteràpia creativa i art teràpia i treballo acompanyant processos terapèutics de persones. Hola, buenas. Soy Pamela Briones, artista y diseñadora UX/UI y colaboro con Coinnova desde el 2020, realizando asesorías actualmente de UX/UI para emprendedores, también proyectos de diseño gráfico como lo son las mujeres referentes que actualmente se van a exponer en el Museo Inmersivo. Y también he estado realizando talleres creativos para escuelas, fundaciones, centros de salud mental, destinados a más de 700 estudiantes. Le quiero enviar un saludo a todas las mujeres en su día, un abrazo grande y vamos que se puede con toda la fuerza a todas las emprendedoras de Innomades. Saludos.